silencis. El teixit d'una conversa d'educació i psicologia. Benvinguts a l'últim podcast d'aquesta primera temporada d'Entre Silencis. Avui parlarem de com fem cabre a tothom en un espai escolar, sobretot, però també dins de la societat, perquè tots som diferents i tenim necessitats diferents. Venim parlant de que l'ésser humà necessita relacionar-se amb l'exterior i tenir en compte les seves necessitats interiors. També hem parlat d'incorporar el cos en tot allò que fem i sobretot per aprendre, per viure. També hem parlat de la necessitat de tenir contacte amb espais naturals o analògics, si més no que hi hagi un equilibri també entre la part més tecnològica de la vida moderna i tot això que ens ofereix un espai més natural. Així doncs, avui, tenint en compte tot això, parlem, com he dit, de trastorns d'aprenentatge, dificultats per viure en una societat molt concreta o dins d'un sistema educatiu que també és molt concret. Així, Marçal, ens pots parlar de quin és el panorama de diversitats que podem trobar en una aula o en la societat? El que actualment tenim a les aules una mica ja institucionalitzat, no? Vindria a ser que tenim molt identificades certes necessitats com poden ser, per exemple, espectres autistes, el famós TDAH, no? Trastorns d'aprenentatge. Són necessitats diverses que vulguem o no, dintre l'aula es fan força evidents. I per aquesta pròpia evidència tenim facilitat a nivell institucional, a nivell de professorat, d'identificar-les i de donar-hi una atenció més personalitzada, no? Sí, tenim més recursos, està més estudiat. Exacte. Llavors, crec que el problema, a més que estaria molt bé cada cop atendre-les millor, aquestes necessitats, no? I destinar-hi més recursos. També veiem que, clar, hi ha un problema de que hi ha altres necessitats que potser són menys evidents perquè no ofereixen no tenen una visibilitat directa, és a dir, potser al llarg d'un dia a l'aula no s'evidenciarà cap problema i són unes necessitats sutils, són unes necessitats que passen força desapercebudes si realment no estem entrenats en observar-les, no? Parla'm una mica d'aquestes necessitats invisibles. Mira, per mi algunes necessitats invisibles serien, per començar, una de les que trobo més importants és la diversitat en el processament de les emocions. I per mi hi ha una cosa molt interessant que és l'alta sensibilitat, no? Que hi ha persones que processen les emocions d'una manera més potent i profunda, diguem, no? Més intensa, potser. Exacte. La paraula és intensitat, exactament. Ja sigui en les coses meravelloses de la vida, en les emocions que podríem anomenar positives, no? Com en les emocions més difícils, no? Aquestes persones que anomenem altament sensibles, realment el que tenen és una característica de personalitat diferent, no és una cosa que es triï ser així, sinó que són persones que neixen amb aquest potencial i que realment, si l'acompanyem, es pot transformar en alguna meravellós, en una cosa meravellosa. Però clar, també són persones que poden patir molt, perquè per coses sutils, de seguida podem quedar-nos afectats, no? A nivell emocional. I com ho podem acompanyar, tot això? Per començar, entenent molt bé que la diversitat en el processament de les emocions, la sensibilitat, és una cosa que no es pot canviar. És a dir, que ve donada per com és la persona, és una característica seva de la personalitat, és una característica que està gravada a les cèl·lules, és a nivell del sistema nerviós, i per tant no és una cosa que podem canviar, no podem modificar, no podem fer que una persona deixi de ser sensible. Però el que podem fer és desenvolupar eines o ajudar a construir eines a un infant que té aquesta emocionalitat. Sí, de fet m'imagino, per exemple, com a mestra, no? Que crees un espai, un ambient a dins d'aquestes 4 parets on vius, que és l'aula, on vius amb el teu grup d'infants,
ser molt conscient de tots els estímuls que hi ha d'entrada, no? Que és una cosa que molts cops no ens hi fixem, perquè l'aula és un espai d'emmagatzematge d'aquell material que avui no fem servir i que farem servir demà, és un espai d'emmagatzematge de les produccions que han fet, també és un espai de convivència, és un espai íntim, un espai de trobada, llavors és un espai que hi ha tantes coses emmagatzemades, guardades, tanta informació. Potser podem començar creant espais més, justament ho vam dir, més naturalitzats, més amables, més com si fossin cases, no? Potser amb això ja tindríem molt de guanyat, tenir en compte quina informació sensorial hi ha, és a dir, si entra llum natural, justament això dels fluorescents, quantes hores els tenim encesos, també quin so hi ha, si la mestra sempre parla amb un to molt alt, moltes hores, o si són els nens que parlen sempre, llavors hi ha molt de rebombori, poder com crear diferents moments al llarg del dia on hi hagi més silenci, on hi hagi més activitat, on hi hagi relació amb els altres, on hi hagi relació amb un mateix. Suposo que això és una de les maneres de tenir molt clar. I després, les eines que potser podem donar a tots els nens i nenes, sapiguem o no sapiguem, siguin o no siguin altament sensibles, és conèixer-se molt a ells mateixos i saber què necessiten, no? I llavors donar-los eines i models per demanar allò que necessiten. Necessito estar sol una estona, necessito moure'm, necessito parlar amb aquell nen perquè he tingut un problema, i acompanyar-ho des d'aquí. Què necessites? T'aniria bé això? Creus que si fem això altre et sentiries millor? Crear una mica aquesta escola de vida a partir de les necessitats i l'acompanyament. Clar, penso en precisament aquesta diversitat de necessitats, no? És fàcil que de seguida es sentin diferents i això és quelcom que els pot afectar a l'autoestima, no? Crec que és important que fem esment a l'autoestima, a autoconcepte acadèmic, perquè molts cops parlem de motivació. Quins són els requisits per aprendre? Que estiguin motivats. Però no tenim, crec que, prou consciència, si ens posem a la pell d'un nen amb una autoestima baixa, quins podrien ser els seus efectes psicològics? Ja per començar, podem observar inseguretat, més pors, ansietats, no? En persones amb baixa autoestima també és fàcil que es desenvolupin depressions o tristeses més severes, no? Pel simple fet de veure's a ells mateixos o a elles mateixes que no encaixen. Però també a nivell de canvi vital tindrem altres alteracions. Potser una persona amb baixa autoestima no farà cas a les seves pròpies necessitats i és més, potser arribarà a seguir camins vitals que venen imposats per altres coses que no són les seves necessitats més profundes, no? I serà més difícil que sigui una persona que pugui posar límits, que pugui dir no, perquè el no, de fet, és un constituent de la pròpia personalitat. Això sí, això no. Això m'agrada, això no. És que ara que em parles de tot això em ve al cap l'escriptor Daniel Pennack, llegint recentment el seu llibre de Mal d'Escola i també una entrevista publicada al CCCB, has fet servir la paraula por, no? O sigui, alumnes, els anomenats mals alumnes que hem titulat des d'un inici de la seva escolaritat en què ells se senten nuls. El Pennack explica, no?, que se sentia nul a l'escola, ho va viure amb molta por, amb vergonya solitària, amb molta necessitat d'afecte, no? Em remet una mica a això, a una com baixa autoestima crònica que pot portar tots aquests efectes tan negatius a la seva vida, no? Ell explica que de fet van ser 4 o 5 mestres que el van salvar, que els hi deu la vida perquè és com si el van rescatar, no?, d'aquesta nulitat, i es pregunta d'on li ve la nulitat, no? Si totes les persones som capaces, tots els infants neixen amb ganes d'aprendre, de créixer, de formar part, d'estimar, de ser estimats. D'on li ve, no? I em pregunto, dins d'aquestes dins d'aquestes característiques més invisibles, si encara n'hi ha de més invisibles, que senzillament són etiquetes que posem a nens i nenes que pel que sigui no s'acaben de sentir part d'un sistema educatiu, que és el que tenim muntat, que no arribem a tothom, no? Has començat parlant de diversitats que són molt òbvies, com un autisme, un TDAH o trastorns d'aprenentatge, potser com la dislèxia. N'hi ha una altra que sí que sona i que molts cops l'obviem perquè ens fa la sensació de que hi ha molts pocs casos a l'escola. Estic parlant de les altes capacitats. Ens en podries parlar? I tant.
Precisament les altes capacitats també venen en aquest paquet de necessitats que realment no afloren en el moment de l'aula, potser no són tan evidents com això, com un TDA, com un espectre autista, no? I per tant, com són més sutils, costa més a nivell institucional establir una manera d'acompanyar-ho, no? I malauradament ara mateix les altes capacitats estan infradiagnosticades. A totes les comunitats autònomes d'Espanya ho estan, i a Catalunya malauradament més que en algunes d'altres, no? És que per mi trobo que és un tema inclús una mica tabú, pot ser? Que abans acceptem una dificultat d'aprenentatge que una alta capacitat. Exacte. Clar, és una necessitat que realment molts cops no sent atesa no representa una gran pèrdua de valor a l'aula, diguem. És a dir, en el conjunt de l'alumnat no es nota una dificultat a la classe i per això passa desapercebuda. Potser nanos, infants que tenen altes capacitats poden passar tota la seva escolarització sense ser descoberts, sense ser diagnosticats, i potser la passen bé. El 50% dels alumnes amb altes capacitats no identificats es considera que acaben tenint fracàs escolar. És una xifra molt alta i molt punyent. Per tant, descriu-me una mica com és una persona amb altes capacitats, per trencar una mica els tòpics de intel·ligència, sobresortir, ser molt intel·ligent en un aspecte i després aquesta cosa dels genis que no se saben relacionar. Ens ho pots descriure una mica? Sí, la veritat és que hi ha molt de tant tabú com estereotip al darrere de les altes capacitats. Per començar, quan parlem d'altes capacitats, són els talents complexes i la superdotació intel·lectual. Una persona que té altes capacitats amb talent, el que vol dir és que quan fem tests d'intel·ligències múltiples, el que veurem és que en tots els aspectes puntua dins la mitjana poblacional, dins la mitjana de la majoria de persones, però en un despunta per sobre del percentil 80. Què vol dir? Que està per sobre del 80% de la població en aquell aspecte. Llavors tindríem els talents complexos, que són mosaics de diferents talents. Per exemple, una persona que despunta en intel·ligència verbal, en intel·ligència lògica i en intel·ligència matemàtica, és el clàssic talent acadèmic que li diem. D'acord. És un talent complex, és una persona amb altes capacitats que té un talent complex i despunta per sobre del 80% de la població en més d'una categoria. I finalment tenim la clàssica categoria de superdotació intel·lectual, que són les persones que en tots els àmbits de la intel·ligència despunten per sobre del 70 o 75 o 80% de la resta de la població. El concepte d'intel·ligència única hem aplicat múltiples intel·ligències, però a sobre hem incorporat el concepte de la creativitat. És molt important perquè la creativitat la solem veure en moltes persones amb altes capacitats, siguin talents complexos, superdotats. És una cosa que s'avalua i es fa servir per diagnosticar aquests casos d'altes capacitats. I finalment, la part emocional. Les persones dins d'aquesta categoria, el cervell el fan servir diferent. I una gran part d'aquest potencial d'intel·ligència ve donat perquè processen la realitat a nivell emocional. És a dir, totes les àrees de processament emocional reforcen a nivell de potència les àrees de processament cognitiu. Llavors és un tot, es conforma com un tot indivisible. Per tant, tindrem infants que necessiten molt de connectar emocionalment amb allò que estan aprenent. Necessiten connectar amb els professors a nivell emocional per referenciar-los, necessiten meravellar-se per allò que estan descobrint. Hi ha alguna relació, ara em fa pensar, entre les altres capacitats i l'alta sensibilitat? Sí, definitivament. Normalment venen juntes. És a dir, si hi ha una alta sensibilitat, és altament probable que hi hagi alta capacitat i viceversa.
I ara potser una pregunta fora de lloc, perquè he entès que és aquest compendi d'intel·ligència, no? Entesa d'una manera molt global i que engloba això, molts aspectes. Però on queda el famós coeficient intel·lectual, que és una cosa que sí que es pot mesurar? Clar, la qüestió és que històricament es feia servir un sol indicador d'intel·ligència, que es basava bàsicament en el desenvolupament acadèmic. Val? I això és el que vam anomenar QI, coeficient intel·lectual. I la nota d'intel·ligència es feia com ponderant el desenvolupament acadèmic amb la teva edat. Si tenies un desenvolupament acadèmic per sobre de la teva edat, tenies una intel·ligència superior. Però ara això s'ha començat a desestimar i el que es fa és fer coeficients intel·lectuals per diferents àrees de coneixement. Com podem aplicar aquests coneixements sobre diversitat a l'aula? Com ho faries tu? Sí, m'ha encantat saber tot això perquè d'alguna manera molts cops quan vaig a les escoles, els mestres o inclús els alumnes, quan estan estudiant el màster de secundària, així em pregunten, però ens falta formació, necessitem saber més coses específiques sobre cada diagnòstic. I realment hem vist que avui hem parlat d'alguns diagnòstics grans i després com aquests que has presentat avui que potser són més invisibles. I jo encara em vull aprofundir més de més invisibles, d'aquests casos, com deia abans, del Daniel Penach, que no té un diagnòstic clar, no té una dificultat específica i en canvi, d'alguna manera, la seva història escolar ha sigut sempre de rebuig i l'han etiquetat, no? Com a algú que no pot formar part del club de l'escola. I com ho faríem per atendre tot això? Les diversitats més òbvies, les no tan òbvies, les que sabem, les que no sabem. Jo penso que està molt bé formar-nos i conèixer més coses com les que avui ens has explicat, sempre és útil i sempre és important. Ara bé, penso que amb una actitud receptiva de voler conèixer a cada personeta que tenim a l'aula, què hi ha al darrere, amb quines capes ve, quina motxilla porta, què li interessa, què necessita. Això és una característica que podem tenir com a éssers humans independentment de si estem formats, no estem formats o sentim la responsabilitat de ser mestres. I després, evidentment, clar, la gran pregunta és, d'acord, suposem que ja tenim tota aquesta informació, que sé què necessita cada nen i nena o cada jove, ara què faig? Perquè hi ha molts condicionants, que d'això també n'hem parlat, que no em permeten atendre totes aquestes diferències, no? Doncs tinc un currículum, tinc unes pressions externes, tinc un espai que és el que és, tinc una ràtio que és la que és, i cadascú és diferent, com ho puc fer? Bé, jo penso que d'entrada, només posant-hi voluntat ja hi fem molt. Després lluitant, evidentment, perquè ens donguin més recursos, perquè ens donguin més formació, ràtios més baixes, espais més oberts, més flexibilitat, lluitar allà on sigui, dins del nostre centre o votant a qui haguem de votar. I llavors fer petites coses que poden ser grans canvis i poden tenir un gran impacte, no?, a cada alumne. Tenir un espai ben acondicionat, que sigui còmode, que porti benestar. Hem dit que per aprendre i per desenvolupar-nos cal que hi hagi benestar. Com també has dit, poder-nos emocionar. Tant nosaltres quan ensenyem continguts, matèria, com ells quan ho estan aprenent, emocionar-nos amb el contingut, allò que estimem, si el que més ens agrada és la literatura i que per això és el que ensenyem, o el que més ens agrada és el llenguatge matemàtic, per això també l'ensenyem, no? I que sigui cadascú també qui trobi, cada alumne, allò que és el que més li agrada, el que més despunta. Com poder instal·lar, diu Penach, en un present rigorosament indicatiu a l'alumne. Ara estem aquí, jo estic per tu, et puc ajudar, tu ets capaç, anem a fer els possibles, som dos, no estàs sol, no? Perquè al final, un sistema escolar molt tancat i molt estructurat ens sembla que és adient per la majoria de la població. Però realment al mig hi caben tots els alumnes que saben estar asseguts, escoltant durant hores, prenent apunts, activant només una part molt concreta del seu cervell. Aniríem una mica a buscar un sistema, una metodologia que permetés que cadascú pogués trobar el seu espai, la seva manera, perquè alhora tampoc ho sabrem, ni els propis alumnes ni nosaltres, exactament cadascú com és, què necessita, perquè a més variarà al llarg de la seva vida escolar, variarà de dia a dia. Si tenim una metodologia més oberta, que ens permeti moure'ns més, que ens permeti fer coses de diferents maneres, no sempre tots alhora fent el mateix, d'entrada,
podem acollir ja molt més tota aquesta diversitat que ha anat sortint. Molt bé, Gisela, doncs ho deixaríem aquí. Ha estat superinteressant. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Tanquem aquí aquesta temporada amb aquest últim podcast. Ens podeu seguir trobant en espais premium, en les entrevistes que traiem després de cada tema com aquest, i estem encantats de rebre feedback i tot allò que ens vulgueu demanar extra. Fins aviat, gràcies. Em tornaré boja.